Nosaltres el que fem ara és canviar radicalment de tema, però no marxem de la població, perquè aquesta setmana obre portes a Manresa un cat cafè, un concepte de cafeteria on els protagonistes també són els gats, i la Laia ja ha pogut entrar en primícia. Bona tarda, Laia. Estàs molt ben acompanyada, no? Estic molt ben acompanyada, Guillem, com veus, d'un dels gats del Minus Cat Café de Manresa, que obrirà divendres vinent a les 9 del matí, però els al torn de tarda hi hem volgut entrar abans per explicar-vos aquest concepte. Només n'hi ha 7 a Catalunya i un és a Manresa. Francesc, abans de parlar del Cat Café, explica'm qui tenia aquí al costat. Doncs aquest és en Kodak, és un gat mascle de gats, és un dels més tranquils que tenim aquí. Ja m'heu vist que està encantadíssim aquí al seu llitet. I vaja, és un gat... Un gat adult. Sí, sí. Tots els gats que tenim aquí són gats adults. Tots estan provenint de la productora Xupluc i tots estan en possibilitat d'adopció. Un gat molt tranquil, Guillem, que ja has vist que m'hi ha assegut al costat perquè ens aguantés el plano per començar, per tenir la imatge d'un dels protagonistes del Cat Café que obrirà Manresa. Francesc, què és un Cat Café? Un Cat Café és un espai on les persones poden compartir una estona amb els gats mentre prenen una consumició, fan un entrepà, una pasta, i ells poden interactuar aquí, veure com seria tenir un gat a casa, que molta gent no ho sap, i si s'escau, doncs poder-los adoptar, inclús. Si sorgeix l'espurna, doncs trobar una família amb algun d'aquests petitons. Aquest és l'objectiu, que sorgeixin famílies per als gats de la protectora Xupluc que conviuen aquí en aquest Cat Café. Francesc, passegem-nos per l'espai perquè volem saber més d'aquest projecte i qui ens espera aquí és la Sandra. Sandra, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns quines són les normes que han de seguir els usuaris que vinguin aquí al Cat Café. A veure, nosaltres en principi tenim 10 normes, perquè són molt bàsiques però també molt necessàries. Aquestes normes les tenim aquí exposades i també a la porta, però bàsicament és per crear una harmonia entre els gats i les persones que venen aquí, perquè no hi hagi conflictes i realment doncs, ajudi a que les persones gaudeixin d'aquest temps amb els gats. Llavors, demanem, si us plau, que tothom les compleixi i que, doncs, evidentment, doncs, ho passin el millor possible. Estem veient ara mateix les normes en pantalla, perquè l'important és el benestar dels gats que hi ha aquí. Sí, exactament. Nosaltres el que fem doncs, és procurar pel benestar d'aquests animals, perquè ells viuen aquí, això és casa seva, i realment els convidats són les persones. Llavors, com que viuen constantment de dilluns a diumenge aquí, ells marquen les pautes i, evidentment, doncs, nosaltres vetllem per això. Veiem que hi ha unes taules, unes cadires on podran prendre consumicions als clients que vinguin aquí al Cat Café, però veurem també de seguida si el Guillem s'hi pot apropar, un espai on no poden entrar els clients, sinó que és exclusivament pels gats que viuen aquí, Francesc. Exacte, aquí tenim un espai on els gats, si s'estressen o volen descansar una estona, doncs ells poden estar allà tranquils, se'ls pot veure, però la gent no hi pot accedir. Ells estaran allà descansant, relaxant-se, i tenim això, doncs que no... Perdó. Que les persones doncs, no poden entrar allà a aquella zona a interactuar amb ells. Avui, a pocs dies d'obrir, obriu divendres, n'hi ha 9 que provenen de la protectora Xupluc, tots adults, però la idea és que d'aquí poc aquests 9 trobin famílies i en vinguin uns altres cap aquí. Sí, de fet estem esperant 6 més. El que passa que des de la protectora Xupluc doncs, no els tenen a punt perquè realment necessiten fer un procés també abans d'adaptació, els han de xipar, si no estan xipats, tots els gats que tenim aquí estan xipats, castrats, vacunats i desparasitats. Llavors, doncs, els que encara no estan en aquesta situació no poden accedir aquí al Cat Café. Però la idea és que habitualment n'hi hagin 15. I quan se n'adopti algun, entrarem un de nou, o dos si són germans, o tres si són germans, i els posarem en una sala d'adaptació perquè facin l'adaptació correcta. Doncs Sandra, Francesc, gràcies per obrir-nos les portes d'aquest Cat Café. Que vagi molt bé a partir de divendres a les 9. Podreu trobar aquí el Ninus Cat Café al carrer 9 i que puguin venir famílies que puguin acabar acollint els gats de la protectora Xupluc. Perfecte, Laia, doncs et deixem que puguis anar a acariciar més gats sense despertar-los, com hem vist amb les normes que hi ha aquí darrere teu penjades. Moltes